Què és això? És un llum d'escriptori. Es diu Screen Bar Plus, de la casa BenQ. Hey, I remember syrup sandwiches and cake dress. AM to the PM, PM to the AM phone. Holla, bitches. Holla, holla, holla. Holla, bitches, bitches. Hola, què tal? Soc el Víctor Endrino. Si ens estàs veient des del canal de YouTube, gràcies per tornar-hi. I si no, a què esperes? I no et pensis que és cap xorrada, perquè dius, bueno, un llum d'escriptori, quines tonteries, no? Per això em compres qualsevol i ja està. No. I per què? Doncs perquè això ho poses a la part de dalt del monitor de l'ordinador, que agafa fins a monitors de 3 centímetres de gruix, que ja és gruix, i això el que fa és il·luminar-te el teu espai de treball exclusivament. No t'il·lumina la pantalla d'aquella manera que després et tens un reflex que et molesta molt, perquè a mi a vegades em molesten molt. Jo fins ara tenia un llum de flex, saps el llum aquell de Pixar? Wiki. Això? Doncs mira, jo també ho tenia. I el tenia il·luminant-me el meu espai de treball, però és que també veia com es reflectia la meva pantalla de l'ordinador i de vegades em molestava. Doncs ara amb això ja no. Perquè això el que fa és il·luminar cap avall i cap endavant. Té un angle que il·lumina cap a baix, que és de 20 graus, que tu te'l pots regular una mica, que a més va amb una pinça, que aquesta pinça es posa així de bé i així de fàcil, veus? I queda, doncs així ja. I tu poses i... I va superbé perquè s'agafa el monitor sense cap mena d'adhesiu ni de res que després faci malbé el monitor. És molt respectuós amb els materials i a més una cosa bona que té és que no fa ombres, perquè té una llum, que és una llum LED, ara parlarem de quina llum fa, però que té una llum que, com que t'il·lumina tant per la part dreta com la part esquerra com pel centre, quan tu vols escriure alguna cosa a mà, no hi ha cap llum que et vingui només d'una banda i aleshores tu quan estàs escrivint hi ha vegades que et fas ombra a la mateixa cosa que estàs escrivint i això és una molèstia molt grossa. Doncs si la tens per sobre i a més la tens que et cobreixi tota la banda, doncs no et fa gens d'ombra. I això és un guany que he tingut que, ostres, estic molt agraït a la vida perquè m'hi ha dado tanto. I la llum que et fa, a més és regulable tant en intensitat com en temperatura. Tu pots posar-lo des de 2.700 graus fins a 6.500 graus Kelvin. Tu pots fer des d'una llum supercàlida i groga fins a una llum que pràcticament sembla de fluorescent de cuina, que hi ha qui li agrada. I a més, amb un comandament que té, doncs tu pots regular-ho tot, tant la intensitat com la temperatura que dèiem, i a més es pot encendre i apagar perquè això es prem. I a sobre té regulació automàtica. Tu pots posar-ho automàtic gràcies a aquest sensor d'aquí, aquesta rodoneta que veus aquí. És un sensor de lluminositat que tu, si li dones el botonet d'il·luminació automàtica, es regularà sempre automàticament a 500 lux, que és el que necessites d'il·luminació perfecta per tal que no tinguis fatiga visual, perquè si et falta llum, tindràs més fatiga visual que si tens prou llum i la llum correcta. I després, quan hi ha molt poca llum, aquests 500 lux te'ls baixa a 300 per tal que no hi hagi excessiu contrast lumínic. Jo, per exemple, el tinc sempre en automàtic i ell sol s'ho fa i, de fet, trobo que encerta bastant amb els meus gustos, perquè jo vull una llum una miqueta càlida, sense passar-se de groc, però que tampoc sigui allò d'una oficina de fluorescents. Tot i que m'agradaria que tingués connectivitat per poder encendre aquest llum doncs, de manera programada o amb la veu, amb els assistents de veu de, jo què sé, d'Amazon o de Google, no la té, és una cosa que trobem a faltar, però bé, igualment estic molt content amb la Screen Bar Plus. Aquesta és la Plus, que és la que té el comandament. Després n'hi ha una altra, que és la Screen Bar normal, que és més o menys el mateix, però sense el regulador de sobretaula, sinó que té uns botonets aquí sobre. Jo prefereixo aquesta perquè de tant en tant sí que m'agrada regular-la. I només s'alimenta a través d'una connexió USB. Tu el connectes a l'ordinador o el pots connectar a un adaptador de corrent, els típics carregadors de mòbil, que el poses en un endoll normal, doncs el poses allà, o també el pots connectar a una bateria externa, un powerbank de mòbils, doncs també et funcionarà per si tu vols emportar a algun lloc. I els materials són bons, és una aleació d'alumini, la pinça aquesta amb el pes és d'un polímer d'alta qualitat i ja pot ser d'alta qualitat perquè la Screen Bar Plus costa ni més ni menys que 129 euros. És una pasta gansa per una llumeta d'escriptori? Doncs sí, però estem parlant del tope de gamma de les llumetes d'escriptori que pots trobar, perquè a Amazon les pots trobar de molt més barates, però aquesta és la pija. I després, si agafes la Screen Bar normal, que no és la Plus, et costa 99 euros, que continua sent molt cara, però continua sent la pija. O sigui que tu decideixes, vols alta qualitat? Doncs aquí la tens, és la Screen Bar Plus de BenQ. Gràcies per veure el vídeo, ens veiem en el proper!